Bona tarda a tothom i benvinguts al segon debat que Time Out organitza aquí a casa SEAT sota el nom de Future Makers. Us explico una mica, en aquests debats el que volem fer és imaginar-nos com serà la ciutat de Barcelona l'any 2030, és a dir, imaginar-nos el futur de la ciutat i fer-ho amb persones, no? Parlant amb persones que contribueixen d'alguna manera a imaginar aquest futur. I avui parlarem concretament, intentarem esbrinar de com seran aquestes cites, com serà l'amor, potser l'amor és molt exagerat, no? Com ens relacionarem l'any 2030. I ens preguntarem coses com seran les cites, si seran virtuals o presencials, si serà necessari internet, si hauran canviat les nostres maneres de relacionar-nos i els models relacionals seran completament diferents. I per parlar de tot això, per imaginar-nos la cita de l'any 2030, tenim aquí quatre persones que ara us presentaré. En primer lloc hi ha l'Enric Puigpunyet, que és director del Centre d'Art Santa Mònica i és autor del llibre La gran addicció, com sobrevivir sin internet i no aislarse del mundo. Ella és Sandra Bravo, que és periodista, activista no monògama i autora del llibre Todo eso que no sé cómo contarle a mi madre, poliamor, sexo y feminismo. Ella és la Janira Planas, que és experta en tecnologia i cultura d'internet. I finalment tenim amb nosaltres també l'Alba Povedano, que és psicòloga i sexòloga. Llavors, per començar, jo crec que si ens imaginem les cites del futur, si ens imaginem les cites de l'any 2030, és que és inevitable no pensar en internet, en com internet ha canviat les nostres vides i influeix en les nostres relacions personals i sobretot amoroses. Per tant, crec que seria interessant, jo us llenço una pregunta i comencem a parlar, i aquesta pregunta és si creieu que serà possible el 2030 enamorar-se sense fer servir internet. Qui vulgui que es llenci a la piscina. Qui comença? Vulgueu. Deixa, jo crec que tu tens ganes de parlar. Jo crec que serà, o sigui, ja és difícil a dia d'avui enamorar-se sense utilitzar internet pràcticament, però no serà impossible, o sigui, seguiran havent les trobades casuals, agafar el cafè, o sigui, les dues persones agafaran el mateix cafè i s'enamoren com passa a les pel·lícules, no? El típic meet cute, però evidentment tot el que són xarxes socials o les apps de cites o inclús el metavers, que ja oblirem el meló si voleu, segur que estarà molt més present d'aquí 5 anys, 2 anys, 3 anys, perquè sí, vull dir, de fet la pandèmia ja ha fet que l'adopció dels apps de cites o l'adopció digital sigui molt més ràpida, no? I molt més, s'hagi normalitzat molt més, no sé, com ho veieu vosaltres? Jo tinc allà un punt on sí i no. Crec que tenim molt banalitzat una mica el concepte d'enamorar-se. Per tant, trobo que les xarxes socials o lligar per xarxes socials ens dona com la millor imatge de nosaltres mateixes, no? Llavors, és com que jo em mostro i quan parlo, quan interacciono, dono el millor de mi. Llavors, molt poques vegades, o bueno, no sé, alguna vegada potser sí, es veu la part dolenta d'una mateixa. Què passa? Si entenem el concepte enamorar-se com aquell moment on tinc la química tan gran al cervell, on sembla que estigui drogada i que dona igual que dormi 2-3 hores perquè estic tot el dia enganxada amb aquella persona que estic a tope i el dia següent encara no tinc son i de més, és una cosa perquè estic en procés d'enamorar-me, estic coneixent aquella persona i està meravellós i tot és meravellós. Per mi l'amor o enamorar-se d'algú és veure la part bona i conviure-hi per veure també quines són la part més, no sé, la part més, no sé si negativa, però potser la que ens agrada menys, no? Amb la que potser no interacciona bé amb mi mateixa o quines són les seves mancances, les seves vulnerabilitats. I una vegada sé quines són aquestes, però això només t'ho pot donar el contacte amb aquesta persona, és quan ho sento tot i quan passa un temps ja estic enamorada, és a dir, accepto el bo, accepto el dolent i faig un mix i dic, vers aquest mix estic enamorada, vull estar amb aquesta persona o vull compartir el meu temps amb aquesta persona. Això és el que jo penso. Per tant, podem enamorar-nos només amb xarxes socials? Jo crec que no. Podem viure una part idíl·lica d'una relació, però no amb els blancs i els negres. No sé, què penseu? Jo també per aportar alguna cosa així com diferent. Evidentment internet crec que és una eina que ha vingut per quedar-se, això ja no es posa en dubte, no? Però amb aquest debat també de si ens podem enamorar o de conèixer la gent fora d'internet,
Jo vull pensar que sí, també, per una qüestió molt important, és que crec que aquest debat està molt atravessat per una mirada pues, de món ric i de persones que tenen accés a la cultura digital, i a més crec que també és molt atravessada per una mirada edadista o atravessada per la mirada de gent jove, no? Perquè què passa amb la gent que no té accés o bé per recursos econòmics o per recursos d'alfabetització digital o per edat a totes aquestes noves tecnologies, aquestes aplicacions? Es queden fora de l'amor, es queden fora del conèixer, no s'enamoren. Llavors crec que és, evidentment estem imaginant Barcelona 2030, vale? Però estem imaginant un tipus molt concret de Barcelona 2030, i si no imaginar en Barcelona estem deixant fora a tot un món que no té l'accés a la digitalització que tenim nosaltres, i també ho estem fent des d'una mirada bueno, molt concreta, perquè s'estan reproduint les lògiques moltes vegades més perverses del nostre món analògic en el món virtual. Sí, jo completament d'acord. Potser per introduir com un tema més que per mi és important i que potser aniré repetint al llarg de la nit, jo crec que una via no invalida l'altra, i és possible que ens haguem d'anar acostumant a aquesta ambigüitat que es pot donar en el futur entre el món com més presencial i el món més virtual, no? Però crec, precisament, jo no distingeixo entre real i virtual, sinó entre presencial i virtual, perquè crec que la presencialitat precisament és una de les característiques, i especialment quan parlem de relacions, no?, de relacions sexoafectives, crec que té molt a veure amb la relació que es dona en la presencialitat. El que vull dir és que quan es dona una relació entre dos individus, d'alguna manera es basa en el temps i l'espai que estem compartint i en un cert, diguéssim, contracte de que entre aquestes dues persones s'està donant una relació mútua d'atenció, no? Cosa que a les xarxes no estem segurs de que això està passant. I és una cosa que jo diria que és... És a dir, la relació que s'estableix entre espai i temps, entre estem compartint el mateix espai, estem compartint el mateix temps, nosaltres, en una relació tu a tu, en una relació presencial, queda molt clar quin és el grau d'atenció que estem posant en aquell moment determinat. A les xarxes no sabem què és el que està passant. No sabem si aquella persona està parlant amb 10 més i en realitat està fent veure que tota l'atenció l'està centralitzant a nosaltres, etc. Amb això el que vull dir és que probablement les dues coses hauran de conviure amb el temps, però ens hem d'acostumar a no traspassar les lògiques d'un món a l'altre, perquè les lògiques que operen són molt diferents. M'ha semblat molt interessant el que comentaves, Alba, no? De que potser enamorar-se no és el que passa a internet, sinó que evidentment ha de passar fora, però sí que és veritat, no?, que molts cops fem servir internet, les xarxes socials, sobretot també les apps de cites, que per arribar o per obrir camins, no?, per arribar a la possibilitat d'enamorar-te. I llavors aquí, si ens imaginem la ciutat del futur o com ens relacionarem, sí que hem d'incloure tot dintre del que tu deies, d'aquesta mirada doncs, clarament edatista, i de persones que tenim accés a un món digital que no és el cas de tothom, no? Però sí que hem de tenir en compte que hi haurà ni que sigui un primer apropament, no? El primer apropament es farà en molts casos per internet, a través d'aquestes apps, i això obre un debat molt gran. Hi ha molta gent té dubtes sobre si afecta, per exemple, conèixer persones per internet el teu nivell de satisfacció, no? De si tu després estaràs disposat a quedar més amb aquesta persona, perquè les apps de cites et donen un ventall de possibilitats tan ampli que sents que sempre pots trobar algú millor. Creieu que per exemple, és una cosa única de les apps de cites? És una cosa que passa a internet en general? Creieu que és un problema en el que ens trobarem, que el superarem? Com afrontarem això? Jo crec que aquí hi ha com una paradoxa, o coexisteixen dues idees. Per una part, hi ha la paradoxa de que tens infinitat de possibilitats de triar i una sobreinformació sobre quantitat de persones per veure, per fer swipe left o swipe right, si vols. I alhora també tens com el luxe de poder triar, no? O sigui, abans t'havies de conformar amb certa manera, doncs, tenir parella amb qui coneixies en els teus entorns habituals,
i ara mateix no necessàriament tens per què conformar-te en això. O sigui, pots fer-ho, pots optar, evidentment, o sigui, a no formar part del joc, però o sigui, les apps de cites et donen aquesta possibilitat, no? I de fet també sempre, a vegades normalment se'ls dona una repercussió negativa en els mitjans, però últimament s'estan fent altres estudis. Per exemple, hi ha un estudi del Wall Street Journal amb la Universitat de Chicago, que evidentment és als Estats Units, Universitat de Chicago, ja sabem el paradigma sota el que està tallat, no? Neoliberal, etc., no? del negoci. Però bàsicament el que deien és que s'havia comprovat que les parelles que es coneixien amb intenció al final també de formar una relació o una família nuclear típica, generalment heteronormativa, no? La família típica que tenim tots en ment, duraven més o estaven més satisfetes perquè hi havia la idea de que primer pots passar per un filtre, pots escollir i pots conèixer una persona que segurament, gràcies a l'algoritme, a la pròpia aplicació que tu has cuidat i que tu has modelat, s'aproxima més als teus gustos que no pas una persona que coneixes de manera aleatòria una nit, no? O sigui, penso que també hi ha com aquesta part a tenir en compte, suposo. Clar, no sé. Tu has parlat ja una cosa que si té el dret a escollir i, novament, també, qui té dret a escollir, no? En les aplicacions, a més, aplicacions que estan regides sobretot per els cànons de bellesa normativa molt, molt concrets, en el que normalment decidim sobretot per la foto i anem a una velocitat de venga, esquerra, sí, dreta, esquerra, sí, dreta. Llavors, que això passa també en la vida real, és a dir, qui té el dret a escollir en una cafeteria o en un bar, en una societat que s'enamora per la vista. Però això seria com per mi un tema a tenir en compte. Sí que crec que és veritat que avui en dia en una aplicació de cites tenim accés a més persones de les que mai haguem tingut, quasi, si has d'anar com buscant-les pel carrer. Crec que això et ven la falsa promesa, una, de que pots escollir, i dos, de que és fàcil enamorar-se i emparellar-se i construir relacions sexoafectives, la qual cosa pot arribar a ser molt frustrant per qui s'acaba creient aquest missatge de que és fàcil. Jo crec que no és tan fàcil perquè les relacions interpersonals són complexes, impliquen moltíssimes coses, i aquí crec que és com el que s'ha parlat a vegades del fast food de les relacions, de venga, solo tengo que darle like y me va a dar like y entonces todo va a ser maravilloso, perquè a més tot això està travessat també, que si voleu després en parlem, que és el tema que m'agrada, pels mites de l'amor romàntic, la promesa romàntica, la pareja ideal, i a més ara la vull encontrar en mi mòbil, és que no tengo ni que salir de casa, no? Sí. Bueno. A més, jo posaria una mica en dubte, perdó per la Universitat de Chicago, eh? Però jo posaria una mica en dubte aquesta qüestió com de les infinites possibilitats que dona Tinder en particular i internet en general. És a dir, tenim un algoritme que està segmentant constantment, i de fet no és perquè sí que quan nosaltres entrem a Tinder el que veiem són persones una mica del mateix estatus sociocultural que el nostre, i de fet, bueno, l'algoritme té en compte el model de telèfon que tens i totes les dades que té de tu. Per tant, bueno, en aquest sentit jo crec que no està tan allunyat dels nuclis on tu pots conèixer persones fora d'internet. A mi m'aterra, o sigui, em fa molta por pensar que el meu model de telèfon una aplicació ho té en compte, però bueno, és igual. Tret d'això, jo el que veig o la meva realitat és el que tinc a consulta, i el que tinc a consulta és persones frustrades, és a dir, persones que tenen ganes de tenir parella, vale? En moltes ocasions tinc persones dependents a consultar, o que no saben exactament per quina raó segueixen buscant i anant tenint una relació, i a vegades, evidentment, ja parlem de psicologia, però ve per altres mancances, altres dolors, altres ferides que tenen molt a veure amb els patrons familiars, etc, etc. Però sense entrar aquí, ens donem compte que hi ha moltíssimes persones amb mancances i amb ganes de buscar una relació, d'acord? Llavors, què passa? Per mi se m'ajunten dues coses, o s'ajunten dues coses. Una és la necessitat de viure les relacions sexuals o sexoafectives com
no passa res, puc tenir sexe una nit, no passa res, no importa, i el sexe és meravellós, i siguem tots molt oberts i molt lliures, i no m'implicarà absolutament res. Llavors, hi ha totes aquestes ganes de... em fico dintre d'una aplicació, i en aquesta aplicació, habitualment, el que es busca és aquest tipus de relació, com molt més esporàdica, molt més... no sé, sí, molt més líquida, no? O sigui, és com molt més ara passa i marxa. Però la necessitat real d'aquesta persona sol ser estic suplint la meva necessitat de voler tenir parella amb... bueno, mentrestant, com estic soltera, com estic solter, i el que ara es porta és que si estic solter puc viure la vida, i això és una cosa que socialment està molt acceptada, i vull entrar dintre d'aquesta societat que és tan meravellosa i m'aplaudeix quan faig això, vaig totalment en contra dels meus principis i els meus valors, no? Llavors, els meus principis són intentar buscar una parella i que sigui algú més sòlid i que sigui algú que pugui durar, i el meu anhel de, evidentment, amb els mites d'amor romàntic i tota la pesca. Que he dit amb tot aquest rotllo que us acabo de fotre, que són dues coses completament contraposades. Llavors, crea una frustració molt gran pensar o tenir persones a consulta que venen amb unes necessitats molt grans, consulta, i qui no ve a consulta igual, que aquí hi ha molta gent que no passa per consulta, però segurament más lo mismo, que tinc ganes de tenir una relació, però sóc incapaç d'assumir que tinc ganes de tenir una relació i formar una relació estable o que tinguin en compte les meves necessitats, perquè quan em fico dintre d'aquestes aplicacions és tot menys tenir una relació estable, en major part. I a més, si m'agradaria afegir, no? Una cosa curiosa de les aplicacions de cites, i que sí que se'n parla, però potser no li posen tant de foco, és la capacitat de desfer o de desvincular-te d'aquesta persona sense cap tipus de responsabilitat afectiva i sense que això et passi factura. És a dir, jo faig un match, a lo millor parles, no tens en compte a lo millor com l'altra persona està reaccionant a aquesta interacció que s'està tenint, i de sobte ja no m'interessa perquè tinc tres matches més i me'n vaig. I desfaig el match i desaparec. I si t'he vist no m'acordo, no? Com també ens estem acostumant a que això siga lògic, que això siga una manera de relacionar-nos, i de quina manera estem aprenent a poder cuidar-nos, entre cometes, perquè no és una forma de cura, evidentment, no? A tractar-nos en les relacions interpersonals a través de lo digital. Una, podem enganyar amb les fotos, amb la informació personal, amb el que estem xatejant, però és que a més després em puc marxar quan vulga. O sigui, té certes com... té noves dinàmiques de relació, i crec que no estem posant el foc en com això també pot fer que ens tractem encara pitjor el interpersonal. Per això has d'assumir també a nivell personal que una persona que desapareix i que et fa un ghosting com una casa i no et diu mai més res, no té a veure amb tu, té a veure amb l'altra persona, amb la poca gestió emocional que està tenint, no? I no és que tingui a veure amb tu, i això, aquí ve la frustració de les persones que venen a consultes, no m'he dit res més, amb lo bé que estava anant, estàvem parlant cada dia i estava tot funcionant genial i meravellós, i el dia següent, si t'he vist no m'acordo, i d'aquí generem aquesta frustració. I no té res a veure amb la persona que li estan fent, té a veure amb que no aprenem res, o sigui, no aprenem a com tenir en compte i com posar límits i com tenir cura de les altres persones a qui ens estem relacionant, encara que sigui només un hola, què tal, i mira, m'ha respost malament, escolta, mira, no m'interessa el teu la teva resposta, gràcies, no vull saber res més de tu. Això no ho fem perquè no ens agrada. Sí que és veritat que han canviat els codis, no? La nostra manera de relacionar-nos a internet és com que et dona permís per doncs fer ghosting a la gent i que no passi res, no? Perquè no ets tu ben bé, que sí que ets tu, no? Però, i també passa el mateix, això té una retribució a la vida real, perquè sí que també la gent, la seva percepció de, per exemple, el que és invasiu i el que no a la vida real ha canviat a mesura que ens hem començat a relacionar per internet, no? Potser que una persona... jo no, quan no existia internet tampoc tenia edat per lligar, llavors potser el que dic ara tampoc té massa sentit, però suposo que la gent abans lligava als bars, i si et venia algú a un bar i et deia una cosa, doncs era la cosa més normal del món, i algú altre ara podria trobar-ho invasiu, o depèn de, evidentment, tot depenent del context, no? Però potser ens hem tornat a la vida real, trobem algunes situacions més invasives i hem fet com aquest canvi de codis. No sé què en penseu vosaltres. Jo hi ha una cosa que em crida molt l'atenció, una mica relacionat amb això i amb el que dèieu abans,
que és també com la gestió del temps entre un mecanisme, diguéssim, el presencial i el mecanisme virtual, no? Perquè en certa manera un dels grans motius pel que van aparèixer i es van popularitzar les apps de cites és per l'acceleració en la qual està sotmès el nostre món, no? I semblava que era una cosa com molt més eficient, una cosa molt més productiva per aconseguir l'objectiu que buscàvem. El que passa és que jo això ho posaria com bastant en dubte. A mi, l'Eva Iluz té un llibre que parla bastant d'aquest tema i a mi em sembla molt interessant la manera que té d'abordar-ho, perquè al final el que diu és que una vegada hi ha un match i es comença a produir com tota una conversa al voltant entre dues persones, al final el que es produeix no és tant un enamorament com podríem entendre'l a la vida presencial, sinó una mena de relació psicoanalítica, no? En el qual està com molt... O sigui, el tema de la projecció, si ja opera a la vida real, la projecció allà opera d'una manera espectacular. Aleshores, el que acaba produint-se, en molts casos, és que hi ha una no correlació entre les dues parts i acaben passant aquestes coses de desaparicions, etc. O acaba passant que les dues persones s'acaben trobant en el món real i el que passa és que no hi ha química, perquè realment el procés aquest d'enamorament ha estat construït sobre una projecció que, ja dic, com diu l'Eva Iluz, doncs tenia molt més de relació psicoanalítica que altres coses. Vull dir, al final això, si ho avaluem objectivament, acaba sent com tot una pèrdua de temps en el sentit de com pensàvem, del motiu pel qual va aparèixer aquella xarxa virtual, no? Que és per... Bueno, per ser com més productius i més eficients en la búsqueda en aquest món com hiperaccelerat. Amb la qual cosa, bueno, és com una certa contradicció que el que apunta l'Eva Iluz i em sembla molt interessant també. Sí, o sigui, al final jo penso que, òbviament, els patrons que passen en el món físic o en real, o com li vulguem dir, es reprodueixen igualment a les apps de cites, i no només a les apps de cites, o sigui, a dia d'avui pràcticament, o sigui, moltíssima gent utilitza qualsevol altra xarxa social també com a possible app per lligar, no? O sigui, de fet, a vegades hi ha la teoria de que la teva aplicació ha triomfat o la teva xarxa social ha triomfat si s'utilitza també com a app de cites, no? O com a trobar ja la persona amb qui està, no? Llavors, per una banda penso això, però després també penso en casos o testimonis de gent que a vegades penso, o sigui, que potser és homosexual, no? Forma part del col·lectiu LGTBI, i llavors sent que, tot i que les xarxes socials o les aplicacions de cites poden ser espais molt insegurs en realitat i que tenen molts problemes també de moderació, obren també una finestra a la possibilitat de conèixer gent sense que necessàriament et vegis en compromisos de... O sigui, com que el nostre món també està molt, molt format o encara molt entès des d'aquesta visió heteronormativa, no? A vegades hi ha com una certa... és més difícil, no?, lligar si no encaixes en aquests estàndards, no? Llavors, el fet de que tu puguis tenir un perfil en una app que no sigui, potser no és Tinder, no?, és més especialitzada amb el tipus de persona que ets, no?, o amb les teves característiques, doncs funciona millor per tu, no? O sigui, és una oportunitat per tu, no sé, però al final... Sí, sí que és veritat que el que ve a ser ghosting, el que ve a ser que deixin de parlar-te o vinguin a eliminar qualsevol cosa, és que forma part de la mateixa dinàmica de consum, i al final tot és reduir-ho també com a un consum o formar part d'un mercat, però si no m'agrada aquest compte d'Instagram el deixo de seguir i no he de donar cap explicació, no? Doncs si aquesta persona ja em deixa d'agradar, ja no li contesto, no? I això sí que és veritat que és una part extremadament tòxica i que, bueno, tu i jo has dit que t'ho trobes molt a consulta i no, sí, sí, no m'estranya. Això que has dit ara, Yanira, em porta a pensar, no?, que sembla que estem com alimentant els armaris virtuals, o dir, jo soc gay i en la vida real heteronormativa no me acepten, pues me pongo guapa o Grindr o lo que toque. Sí, per mi la costa seria animar a dinamitar aquesta societat heteropatriarcal, no? És a dir, llavors és com, en comptes de fer-nos un nou armari, m'ha semblat, o sea, com que això que dic, hòstia, no ho havia pensat mai d'aquesta lògica, no? Però de sobte dic, ai, cuidao, que és que clar, amb això estem donant peixet al mantindre el sistema, perquè ja ens fem l'armari en lo virtual i aquí ja nos apanyamos que no nos ve nadie i total ja farem. Bueno, perquè al final és molt pervers, no? I tot va una mica, o sigui, aquí estem donant el poder de que creï aquesta app de cites, no? O sigui, qui
com s'ha triat aquesta persona? Doncs no s'ha triat de cap més manera que hi ha uns inversors darrere que decideixen que confien en el creador de Match, del grup que té Tinder i totes les altres aplicacions, posen diners i veuen que hi ha un model de negoci rentable o nada més. No només hi ha un algoritme que tu el pots cuidar i tal, sinó que a més si pagues el módico precio de X euros al mes, tens un algoritme encara més cuidat i millor, no? Llavors, al final és un negoci i és veritat que participar en les dinàmiques d'apps de cites forma part de participar en aquest mateix negoci. I és molt difícil, no? com sortir, o sigui, com buscar noves maneres de relacionar-se o de compartir efectes que no siguin formar part del mateix sistema. Llavors, és com una contradicció constant, realment. Ara que comentaves això dels armaris virtuals, sí que és veritat, no?, que un tema important també de les apps de cites, i ara ja pot ser com l'última pregunta d'aquest tema, però té molt a veure amb l'autopercepció, perquè una app de cites no és només una app que tu fas servir per conèixer gent, és una app que tu fas servir per projectar alguna cosa de tu mateix. No sé si això acaba generant algun tipus d'addicció o d'obsessió, o si actua de manera diferent que els altres perfils de les xarxes socials que tenim, perquè al final necessitem validació, però encara més doncs, en l'àmbit sexoafectiu som més sensibles, o si al final no acaba de ser tan diferent com quan jo em pentino a casa meva per sortir al carrer i sentir-me guapa i ja està. No sé com ho veieu, això. Bueno. Jo, així com a nivell general, jo crec que sempre hi ha un perill amb internet, que és la il·lusió que ens ha creat de que les relacions que establim amb les persones a través d'internet són relacions no mediades, no? Que de fet això és una de les coses que la suposada aquesta immediatesa d'internet ens ha portat molt a tenir la sensació de que estem parlant com molt amb una conversa de tu a tu, cosa que no passava amb una carta, no? Per exemple, o amb altres sistemes de missatgeria que requerien com més temps. Però en realitat tot això és una il·lusió, és a dir, internet és un gran i molt poderós element de mediació entre les persones. I aleshores és important, jo crec, tenir en compte sempre que quan nosaltres ens relacionem amb una persona mitjançant com tota aquesta qüestió algorítmica, etc., i amb uns dispositius concrets, ens estem relacionant amb dos tipus de cossos. Ens estem relacionant amb la persona que teòricament està traduïda a través del nostre dispositiu, però també ens estem relacionant amb el dispositiu en si. I també estem establint una relació, de vegades fins i tot sexoafectiva, amb aquest dispositiu, no? I bueno, jo crec que és una cosa que sempre cal tenir en compte, perquè també ens configura unes maneres de fer i ens configura unes maneres, com tu has dit, de projectar-nos, de mostrar-nos a nosaltres mateixos, d'editar-nos i de relacionar-nos amb un món que, com deia al principi, no té molt a veure amb el món no mediat. Jo crec que al final... Se m'escolta? Se'm sent bé? Sí, no? Sí. Val. Al final, el que deia Rita, jo també puc triar pentinar-me, no?, i sortir al carrer vestida d'una manera o una altra. O sigui, és el concepte o el que sempre passa realment a internet o en com ens mostrem, que seria una mica la performance, no?, la performativitat que tenim en cada un dels espais on estem, on formem part, no? És com... Cada dia, o sigui, és més normal que nosaltres vulguem cobrar la nostra identitat i la manera en la que ens presentem al món perquè ens simplement tenim la possibilitat de fer-ho, no? Llavors, és molt complicat. O sigui, és una de les coses que també les apps de cita passa, que et pots definir i realment et pots, diguéssim, explicar tu mateixa de la manera que creus que pots agradar més, no? O sigui, és molt difícil... que no hi sigui quan hi és també en tots els altres àmbits de qualsevol perfil social que puguem tenir, realment. Doncs que això és que no... O sigui, bàsicament és el que he dit molt al principi, no? És la millor versió de mi mateixa o de nosaltres. Exacte, mateixes. Sí. Llavors, difícil serà mantenir-ho. Saps? De dir, meravellós, sóc aquesta persona i em mostro així el món, però jo quan estic a casa no vaig així, saps? Vull dir, vaig en pijama i bastant cutre. Vull dir, i després poso que sóc super amable i sóc super, no sé, simpàtica i potser tinc un dia super borde, m'explico? I tot això, mantenir-ho és molt, molt difícil. Sí que, evidentment,
que mostrarem la millor part de nosaltres mateixes, i això, seguint una mica el que tu deies, clar que crea addicció. Vull dir, el fet de voler ser i de necessitar aquesta aprovació i de que m'aprovin de la forma que a sobre jo m'he descrit, que a vegades no tens a veure amb com soc, és important per mi, no? Pel meu imaginari. Llavors, sí, clar, això crea addicció i també arriba a ser un problema, i d'aquí que generi aquesta frustració del rotllo que us he fotut abans. Jo sí que crec també que influeixen, però me dona la sensació que les aplicacions, diguem, que no estan com pensades per lligar, potser tenen més influència perquè fem un ús més quotidià i més constant. És a dir, no estic super mega posada en aplicacions, diguem, potser n'hi ha una supernova que funciona d'una altra manera, però les aplicacions com Tinder, tu fas el teu perfil i queda com estàtic i tu simplement després escolleixes, però per exemple en Instagram, en Facebook, en TikTok, estàs generant contingut constantment, estàs pendent constantment dels comentaris, dels likes, dels followers. Llavors crec que en aquest tipus d'aplicacions originàriament no pensades per lligar, però com havien comentat, molta gent sí que les utilitza perquè al final és on més públic tens objectiu i on més te mostres, doncs crec que això encara influeix més. L'altre també, però a mi m'ha donat la sensació que al ser més estàtic les frustracions venen per un altre costat, però no tant per aquest tema de la validació, que ahí la validació és com, li agraden les meves fotos, el que dic sí o no, però l'altre és, ui, avui m'he expressat bé, ui, aquesta foto, la il·luminació, he escollit bé el filtre, ai, este comentari només tinc tal... Clar, crec que és encara més frustrant. No, que o sigui, estic totalment 100% d'acord amb tu, si és que realment quan jo estava parlant de que hem de mantenir-ho, no estic parlant tampoc de l'aplicació venga per arriba abajo, no? Estic parlant de mantenir una faceta i una cara dia a dia. És a dir, quan estic a un Instagram, quan estic a un, no sé, a segons quines xarxes, com o sigui, un Instagram, i el que vull són més seguidors i que em posin likes, i estic cada dia buscant com puc generar més likes. És a dir, si avui vull posar una foto que em genera 1.000 likes o 200, com puc fer per millorar-ho? Per tant, si avui he fet això, demà hauré de fer mínim això, saps? I hauré de mostrar-me 3.000 vegades millor, perquè clar, millor segons el que la societat pensa i segons el que jo penso que em veuran, però no és jo al 100%, és sempre aquesta cara de mi, no? És aquesta millor faceta meva, és el que jo penso, i això és el que deia que genera addicció, genera vull més validació d'alguna cosa que no acabo de ser jo. Sí que sóc jo, evidentment, això és una part de mi, però no ho és tot. Bueno, quina por hi ha de no fer servir un filtre i de sortir en pijama a casa a un Instagram, saps? Ara amb els filtres aquests dels nassos, vull dir... Perdó, eh? Em sembla bé rajar dels filtres, tot perfecte. Si us sembla bé, passem a la següent fase. Hem parlat de com conèixer persones, ara parlem de com ens relacionarem, si ens tornem a posar en l'escenari Barcelona 2030, que sembla una mica uns Jocs Olímpics, però ens estem imaginant una cita, doncs... Un debat molt important a tenir és cap a on van les relacions sexoafectives i sobretot doncs, amb el tema de monogàmia versus poliamor. No sé si s'estendran cada cop més les relacions obertes poliamoroses, si estem anant cap a aquest camí o si viurem una regressió cap a la monogàmia. Jo he sentit, ho he vist a xarxes també, gent que diu que la monogàmia torna i la monogàmia és el futur, i també sento que hi ha gent que diu el contrari, per tant, tinc moltes ganes de saber què en penseu vosaltres. Jo crec que la monogàmia no desapareixerà, però la monogàmia ja no és l'única opció. És a dir, crec que això està clar. És a dir, n'hi ha moltes maneres d'enfocar les relacions. També crec que estem copiant els pitjors fracassos de la monogàmia i multiplicant-los. És a dir, que estem entenent molt malament el poliamor, o que és el concepte així paraigües, no? Per què? Perquè hem decidit que monogàmia és aquesta parella, no una parella, amb una concepció de l'amor de vegades molt mal entesa i atravessada pels mites de l'amor romàntic, per la dependència, per la gelosia extrema, per la complementarietat perfecta, no? Les relacions sense fissures. Això era la monogàmia, que és el poliamor. Això multiplicat. Jo quan la gent pensa així li dic molta sort i ja t'apanyaràs, o sigui, i tingues pasta per pagar un psicòleg. Llavors, truqueu a l'Alba. Temos precio, amigo, ¿no? Crec que hi ha aquesta figura de que l'única manera de relacionar-nos és amb aquesta parella ideal, monògama per a tota la vida, la família feliç, ja no sosté,
no crec que desapareixi, igual que quan s'han visibilitzat totes les identitats LGTBI, la heterosexualitat no desapareix del mapa. És a dir, jo crec que la monogàmia continuarà sent la identitat, al igual que l'heterosexualitat, respaldada pel sistema, perquè al sistema li interessa més que siguem monògams, perquè consumim més, qüestionem menys i tenim menys força perquè ens aïllem en parelles. Jo crec que aquest repunt crític de veure les relacions més d'una manera més col·lectiva i trencant amb lo monògam tampoc se posicionarà com una alternativa de pes, perquè continua sent minoritari i perquè al final també el sistema ens intenta com ficar dins de, no, del seu paraigua, i intenta, pues, això, fer que les relacions poliamorses siguin acrítiques, que se pareguen a més de lo mismo. I jo crec que el debat o el repte està en no perdre la força col·lectiva i en no deixar d'entendre que al final les relacions interpersonals van precisament d'interdependència, de cures, no? De cuidar-nos, de, per mi, d'autogestió de l'amor d'una manera també crítica. O sigui, crec que s'han d'obrir les opcions, i de moment no crec ni que desaparega la monogàmia ni que el poliamor reinarà i que tots vam a ser poliamorosos, i espero que menys amb aquesta concepció molt mal entesa de lo que són les relacions poliamoroses. Jo crec que realment molaria aspirar, o sigui, si m'imagino Barcelona 2030, com aspirar a que hi hagi com tot una pluralitat no connotada, no, diguéssim, d'opcions sexuals i sexoafectives en general. I relacionant-ho amb el tema de les xarxes, jo no tinc molt clar que internet contribueixi a això precisament per l'efecte bombolla que crea, no? És a dir, potser sí que diverses opcions estan sobre la taula, però estan sobre la taula precisament amb aquest efecte bombolla, i tot l'espectre de pluralitat, que al final és el més desitjable, és a dir, com tenir tota una pluralitat no connotada, com dic, sobre la taula, i poder triar l'opció que més convé a cadascú, no estic molt convençut de que internet això ho propici massa. Bueno, tu ens parlaves, no, d'un mercat de tractar les persones com si fossin objectes, que això és el que tu consideraves que és, no, és el poliamor mal entès també, i també és una mala manera de relacionar-nos. No sé si a vegades internet ens proporciona l'estructura perquè reproduïm aquest tipus de conductes. Tu també comentaves abans, Alba, no, que moltes persones es veuen obligades a fer veure que volen uns models relacionals que no són els que ells consideren que s'adapten als seus valors. Sí. És que, de fet, estic molt d'acord amb el que diu la Sandra, bueno, comparteixo també el que ella diu, però és que realment no ens donem compte de com de difícil igualment és tenir una sola relació. És a dir, ens pensem que, bueno, això que he dit, no? La monogàmia és tenir una relació i només una i ja està, i moltes vegades sent infidels. I després tenim el poliamor, que és en principi entès com a l'altra opció totalment extrema, on no, jo no vull una monogàmia perquè em sento atret o atreta per altres persones, el que vull és el poliamor i viure diferents tipus de relacions. Això és que realment la gent, o el que jo sento, no sé, segurament tu podràs dir millor, el que la gent entén del poliamor, el que la gent pensa que és el poliamor, que és no voler una relació monògama. Però si no anem a la base del problema, que és què significa una relació per tu, que és aquí on vinc a dir una mica, repetir una mica el que ha dit la Sandra, quin és el concepte d'amor que tinc, què és l'amor, quina cura tinc cap a l'altra persona, quin respecte li tinc, on estan els límits, on no estan els límits. He parlat d'això, o sigui, tinc clars a totes aquestes coses amb la meva parella, amb la meva relació que tinc ara mateix. Si no ho tinc clar, com se suposa que he de tenir més d'una relació, més d'un vincle amb altres persones, on he de també tenir en compte els límits de cada persona i tenir cures cap a diferents persones i cap a mi mateixa, i responsabilitat afectiva multiplicada per 2, 3, 4, 5. Vull dir, és difícil, no és algo fàcil. Jo sí que aposto perquè la gent pugui, per la monogàmia o per algú que cregui i consideri que no és capaç de tenir més d'una relació, però viure en monogàmia requereix moltíssima feina que no tenim en compte, que pensem que en un moment donat, ai, mira, ja està, aquesta persona està feta per mi i a prendre pel sac. No, si vols una relació de monogàmia només amb una, s'haurà de passar
per moltíssimes fases i haurem d'anar en contra probablement de molts desitjos interns i de moltes coses que ens posaran en un compromís en aquesta relació. I crec que això no ho tenia en compte, no hi pensem. Sí, o sigui, amb això també em fa pensar molt en, o sigui, un dels últims episodis de Tardeu que parlava sobre si estàs soltera, no? O com amb la solteria s'entén com aquesta fase transitòria i parlaven també com una mica de la jerarquia dels efectes, no? De que sempre la relació està com posada dalt de tot, no? És el que tothom ha d'aspirar. I jo suposo que d'alguna manera anirem entenent que no només les relacions de parella, no? O sigui, són l'ideal, sinó que també s'han de cuidar les amistats, a vegades quasi més, depenent de com, no? I també, per l'altra banda, Rita, quan parlaves de si la monogàmia ha tornat o no, o sigui, el meu TikTok diu que sí, o sigui, no sé si és el meu algoritme o què, però hi ha moltíssim, o sigui, cada vegada hi ha més creadors de continguts joves que defensant també o acollint-se també sota la premissa de l'empoderament femení, no? I com o sigui, el feminisme més des de la vessant individualista, no tan col·lectiva, no? Com el gran debat entre l'individualisme i la col·lectivitat, el col·lectivisme, segueixen reforçant molt la idea de que has de mantenir els teus estàndards superals, no? Com que has de una relació, o sigui, es parla molt de les red flags en relacions, no? També, o fins i tot com en el fet de o sigui, últimament està molt de moda també que això sí que em genera una mica de s'empot de pell de gallina, que és la trad wife, no? Que es diu, o sigui, que és la dona tradicional, la dona casada tradicional que es queda a casa i que no treballa, no? I com s'estan fent molt virals vídeos de noies que són joves, que tenen parella i que la seva parella, en aquest cas, també òbviament és una relació heteronormativa, doncs guanya suficients diners perquè es mantinguin els dos i elles decideixen quedar-se a casa i com que diuen, fan vídeos, no? Dient que el millor del seu dia és que a les 3 tenen una classe de pilates, no? I ja està, i que viure aquesta vida és molt bona, no? És com que s'està també, està tornant molt això, no? Que seria com una mica al contrari, o va una mica en contrari al que podríem pensar que es porta, però crec que hi ha com els dos extrems, no? I per una banda també, òbviament, una visibilització molt més gran del que és el poliamor i també la responsabilitat afectiva, no? O sigui, penso que sí que hi ha persones com la Sandra, no? I altres creadors de contingut que ensenyen molt com fer-ho des de la responsabilitat, no des del dir, bueno, faig el que vull, no? Que no... A mi m'agradaria preguntar, és una pregunta a l'aire una mica, però quantes d'aquestes persones actuen en base o en base, sí, a la por? A la por de ser responsables, a la por de que aquesta persona em deixi o no vulgui estar amb mi perquè no, jo no m'estic ajustant al seu model. O sigui, quanta part hi ha d'això? Perquè realment crec que actuar des d'aquí pot arribar a fer molt de mal. És una pregunta, o sigui, bueno, jo ja tinc la meva resposta pròpia, però... Jo també, en relació a lo que ha dit la Yanira, de que TikTok demostra que la monogamia torna, jo no estic a TikTok, ja per edat, és com que no m'he quedat ahí fuera, però també crec que una cosa que tenim en compte, que avui en dia, en la nostra societat, una de les coses que major estatus social ens dona és la nostra parella. Llavors, presumir de parella, perquè... Ja et dic, no, com no estic a la xarxa, però me puc imaginar els tipus de perfils i els tipus de parelles, que deuen ser pues, parelles amb una bellesa normativa com molt marcada, m'imagino, perquè ningú presumeix de nòvio o nòvia feo. És a dir, això no ho veiem. És a dir, tu presumeixes... De què presumim les xarxes? De los piececitos a la playa, lo bo que està al menjar, lo guapa que és la persona amb la que estic... O sigui, i clar, amb aquesta idea crec que també... la defensa de la monogàmia pot anar molt lligada novament a un estatus d'imatge, és a dir, jo defenso la monogàmia perquè mi novia està molt bueno i llavors jo vos estic donant enveja de mira lo que he conseguido, sí. Y además es para mí y defendemos esto de la menaja porque no se va a ir con nadie más, porque este me lo quedo yo, me la quedo yo y aquí no entra nadie más, que la monogàmia diu que només hi ha una persona, no? I això per un costat... La por que em deixin. I també abans pensava que moltes vegades estem entenent el poliamor com un Tinder, no? Mal entès en el sentit de tinc moltes opcions, és tan fàcil com dir que sí o que no, jo me marxo quan quiero perquè aquí no hi ha compromís, poliamor mal entès,
I a més, aquesta concepció també molt rància, molt individualista i molt poc responsable de que la llibertat és fer el que a tu te dona la gana, sense tindre en compte a l'altra persona i sense tindre en compte que normalment qui pot decidir és perquè té més poder i té més privilegis. Ara hauríem d'anar tancant, però crec que abans és important que parlem sobre sexe un moment, perquè també forma part de les relacions, no? Sí que hi ha una tendència a l'alça, això també m'ho direu vosaltres, no? Però d'anar deslligant cada vegada més el sexe de l'amor. No sé si vosaltres creieu que això sí que ha vingut per quedar-se i que les persones doncs, acabaran, doncs, per exemple, tenint sexe amb els seus amics o amb persones que no consideren que tenen vincles, diguéssim, afectius romàntics, no? I per una altra banda, si parlem del futur, que el futur la gent sempre se l'imagina doncs, amb ovnis, bueno, la cosa més tecnològica possible, no? I pensem la relació que té la tecnologia amb el sexe, no sé si podem acabar sentint-nos satisfets sexualment a través de robots, o si això ja ha començat. Llavors, aquest és l'últim meló, us el passo i acabem de parlar-ne. Aviam, igual com a encarregada d'una botiga eròtica, és una mica, o sigui, estrany, o quan dius robots, a què et refereixes? Perquè jo tinc clar. Un munt de robots que són meravellosos, m'explico? És que clar, depèn de què entenem per robots, no? Trobo que al final la tecnologia, com hem dit abans, ha vingut per quedar-se, es quedarà i que no marxi, sisplau, perquè hi ha moltíssimes màquines, joguines, que les podem considerar eines que sumen, no? Al final un mòbil ens pot sumar, també ens pot restar, evidentment, no? També podem crear una addicció d'una joguina eròtica, sí, efectivament, vale? Però podem tenir moltes i anar canviant, llavors, saps? No, donar-li una mica de diversitat a la nostra sexualitat i fer servir això de tecnologia com a eina, com un extra, com un plus, com una cosa que suma, no algo que pugui restar. Jo estic completament d'acord, sempre i quan ho fem amb una cura i amb uns límits, evidentment. Hi ha gent amb addicció a algunes joguines i que evidentment també s'ha de tractar o s'ha de mirar, no? Però en general, el 95% d'acord de fer servir doncs això, tecnologia per tenir relacions sexuals. Potser tampoc era la pregunta en si, però sí. No, clar, o sigui, jo no crec que ningú ara les prohibiria, no? Però sí que obre un debat sobre quin és el tipus de sexe o quin és el tipus d'educació sexual que hem rebut perquè moltes persones doncs, només siguin capaces d'arribar a l'orgasme, per exemple, o de sentir-se sexualment satisfetes a través d'aquesta tecnologia. També jo em referia a robots, jo m'estava imaginant algú rotllo, bueno, un robot supermodern que ho sap tot sobre tu, no estava parlant de... Però clar, m'imagino que és el començament d'alguna cosa. Sí, alguns existeixen, vull dir, ara ja comença a haver joguines que ajuden a controlar l'ejaculació precoç, per exemple, que et diuen com tens el penis i com està, a quin ritme estàs anant i si estàs a punt d'ejacular, llavors fan que paris, vull dir, que comença a haver tecnologia bastant interessant i inclús joguines que gemeguen i que et poden parlar, i etcètera, etcètera, vull dir, que comença a haver, i de fet hi ha nines i robots, ja com a robots i nines i ninos, vull pensar que home, aquí pots tenir relacions sexuals amb penetració i tenen un forat i a més que s'escalfa i vull dir, bastant creepy, vale? Tot plegat, però bueno, sí, existeix, vull dir, això hi és. Ara, si ens venim a referir com a educació sexual, estem d'acord aquí tothom que és zero o molt, molt poca. Per tant, per mi sí que és un problema, evidentment, començar a entendre l'educació sexual o començar a entendre com és el teu cos únicament només amb qualsevol joguina o amb tecnologia, perquè crec que no hi ha res més important dintre de l'àmbit sexual com pot ser la comunicació. Si jo em conec a mi mateixa, si jo sé com em funciono, si jo sé com sóc amb un mirall, si sé com va la meva sexualitat, com són els meus orgasmes, si em puc reconèixer davant dels meus genitals, si puc saber exactament com sóc jo i tinc la suficient autoestima sexual com per compartir el meu sexe amb una altra persona i dir-li no, mira, així no m'està agradant tant, prefereixo així o prefereixo tocar-me així o millor toca'm això o mira, aquesta postura no m'agrada perquè em
fa mal, o parem aquí al coit perquè m'estic avorrint i ara prefereixo pues, tenir sexe oral. Si no sóc capaç de verbalitzar tot això perquè la meva comunicació és molt pobra, evidentment pues, fracasso. Mal. Mm. Jo crec que en certa forma hi ha com una normalització també més de potser també el plaer femení, almenys de fa uns anys a ara, és com, inclús jo també, que, bueno, crec que som més o menys, també hem viscut o ens costa com pensar en un món sense internet, sí, és un canvi radical també que s'ha donat molt a que es parla molt més lliurement a qualsevol perfil, o ja no tant de cita sinó perfil social del plaer femení, no? I de inclús l'ús de les joguines o òbviament el Satisfyer és el gran tema, però... Ja, no el volia dir, eh? Jo ho sabia, m'ho imaginava. Sí, sí. Però bueno, a part d'això, penso que quan parlem de tecnologia i sexe sempre estan molt lligades, també perquè avenços tecnològics que a dia d'avui cada vegada estan més normalitzats, primer s'han provat en el món del porno o de la pornografia, com poden ser els deepfakes, no? Per exemple, o sigui, els vídeos on una persona o un actor li canvien la cara i li posen la cara, doncs, jo que sé, de la Kylie Jenner o de qui sigui, no? Estan a l'ordre del dia en qualsevol plataforma, Pornhub o qualsevol altra. I aquí sí que hi ha una part com de buit legal, realment, que no hi ha una regulació en cap sentit, però diguéssim que molts d'aquests avenços tecnològics comencen on hi ha, no? I, o sigui, que penso que no només és un gran catalitzador, sinó que ho seguirà sent en tots els sentits, i d'aquesta manera també, tornant al tema metavers, que vindria a ser un món virtual, no? Hi ha qui diu també que només triomfarà 100% si pot tenir sexe allà, no? També, que serà com el que farà que sigui complet i que puguem viure la nostra experiència real també en aquest univers virtual. Mm-hmm. Respecte a l'educació sexual, estic d'acord amb l'Alba. Fatal, és a dir, molt mal, suspesa. Què passa? Que estem accedint a una tecnologia que tampoc és atravessada per l'educació sexual. Una tecnologia que està feta des d'una mirada genitocèntrica i que a més està feta des d'una idea de normalitat i de salut sexual molt concreta, que diu que el tamany normal, que dices normal, del penis és X, que l'ejaculació precoç comença en determinat moment, que dius tu, si el senyor està content a la seva ejaculació, perquè li has de dir que és precoç, no? Li portem l'etiqueta de malalt, o que tu has de tindre els pits d'una determinada manera, o que t'has d'estimular d'una determinada manera. Això per una part. Llavors crec que les eines estan molt bé, però si no arriba a l'educació sexual, pues, continuen reproduint-se moltes mancances. I respecte al que deies del sexe sense amor, aquí la gran pregunta, ja has parlat de tindrem sexe amb les amistats, la gran pregunta per mi seria què estem entenent per amor, perquè jo m'estime molt a les meues amistats. Llavors, jo personalment crec que és impossible tenir una relació sexual sense una interacció personal, emocional amb l'altra persona, a no ser que siga una joguina. Una altra cosa és que tu amb aquesta persona vulguis boda, casa i fills i tot el pack de la monogàmia. O sigui, crec que la diferència està entre per molt que busquem sense sexe, sense compromís, crec que és impossible tindre una interacció sexual sense un intercanvi emocional, siga el que siga. El que passa és que el discurs sexual està molt atravessat no per l'amor entès com la cura, l'afecte, la responsabilitat, sinó com l'amor entès com el pack monògam complet, que és si tenim sexe significa que hem de continuar tenint sexe i que hem d'escalar la relació, tindre més cites, començar a viure junts, comprometre'ns i tot el pack. I ahí llavors molta gent diu ui, espera. I crec que és perquè també tenim molt mal entès de base l'amor, i perquè tenim també un aprenentatge de que les relacions s'han d'escalar, perquè fins ara la foto era la monogàmia que començava precisament amb el sexe, perquè tampoc entenem les relacions amoroses sense esta part sexual. Jo simplement estic super d'acord amb tot el que diu. Simplement per introduir com una qüestió que és com típica dins del transhumanisme, quan parlem de la relació entre màquines i humans. Al final, quan parlem de la qüestió de pròtesi o d'una màquina fent funcions típicament humanes, sempre es diferencia, jo crec que és molt útil, entre una funció suplementària i una funció substitutiva, no?
I, bueno, i el gran perill en general de les funcions substitutives de les màquines respecte als humans és que ens estan generant com tot un imaginari de complet automatisme, no? I de completa infal·libilitat, quan en realitat, si ho entenem com una qüestió suplementària, les màquines poden ajudar molt precisament en tota la dimensió humana, entre la qual gran part de la riquesa està en la seva fal·libilitat, no? I en la seva vulnerabilitat, que també són qüestions que s'han d'introduir a dintre la relació sexoafectiva i sexual en general. Molt bé, doncs jo crec que ara és el moment per obrir una mica el torn de preguntes, així que si teniu dubtes, reflexions, esteu superconvidats a preguntar el que vulgueu, no estigueu tímids, ara costa una mica perquè algú ha de trencar el gel, però segur que serà molt interessant tot el que tingueu a dir, així que endavant. Si algú vol fer una pregunta pot aixecar la mà i li portaran un micròfon. Qui s'anima? Ole. T'arriba el micro. Hola, buenas. Sí, bueno. La hago en español porque no hablo catalán. Súper. Vale. Bueno, sobre el tema de la Universidad de Chicago y tal. o sea, yo os voy a dar mi pensamiento y luego me gustaría que digáis el vuestro. O sea, la sensación es que al final, en el momento en el que te metes en estas apps, tú estás buscando algo. Al final siempre dice que el amor llega cuando menos te lo espera, esas cosas, ¿no? Bueno, o sea, es... y en algún sentido, bueno, creo que un poco es así. Entonces la sensación que tengo es que cuando te metes en estas apps ya estás buscando algo y es como si tienes una misión, entre comillas, contigo mismo, y en el momento en el que llegas en algo que más o menos se parece a lo que tú quieres, pues te conformas y quizás sigues con esta relación. Entonces estoy un poco en desacuerdo con la idea que está detrás de esto. Quería saber vosotros qué pensáis. Y la segunda cosa, que está un poco relacionada a esto, es, ¿pensáis que a la base de todo esto hay una dificultad de quedarnos solos con nosotros en este mundo donde tenemos miles cosas que nos tocan, tenemos muchas influencias, tenemos muchos puntos de contacto y cosas así? Gracias. Yo tengo una respuesta única para las dos. Y es que todo esto básicamente va dependencia emocional, básicamente. O sea, en la primera pregunta la respuesta sería sí, hay mucha dependencia emocional, buscar en redes. Y la segunda también sería dependencia emocional porque no sé estar solo y no sé lo que implica también solo, entre comillas, ¿eh? O sea, porque... qué es estar con alguien y qué es estar solo, ¿no? Yo puedo simplemente estar soltera, no tener ningún compromiso afectivo, sexoafectivo con otra persona, pero puedo tener otros muchos con amistades que también pueden ser igual de importantes, que puede ser el compartirlo con una persona y más en monogamia y no sentirme sola y estar feliz de estando soltera o sin tener ese tipo de compromiso. El problema es que hay muchas personas que no pueden, no porque no porque no les salga, sino que no saben. Y tampoco hay personas que no se han parado nunca a pensar de dónde viene esa necesidad y esa tristeza que les provoca el no tener a otra persona. O sea, como querer suplir esa carencia. Y eso, dependencia emocional. Yo, bueno. O sea, ¿y piensas que la dependencia emocional ha sido lo que ha generado el éxito de los, digamos, de estos medios o al revés? O sea, no todo, ¿eh? Obviamente, sí, bueno. No todo es dependencia emocional, o sea, lo he englobado así muy, muy, muy a saco, ¿eh? Pero no sé si el éxito, pero sí que puede ser que haya incrementado algunas de las carencias de algunas personas y sí que evidentemente la sociedad nos impulsa, ¿no? Como bien hemos dicho en el debate, a llegar a lograr ese pack monogamia, ¿no? Y porque así significa que seré mucho más aceptada, ¿no?, en esta sociedad. Entonces, claro, evidentemente si tengo que entrar en ese pack, el éxito está asegurado. Tengo que buscarlo en algún sitio y de alguna forma. Y eso. Vale, gracias. No sé si... Sí. No, jo el que anava a dir és que, clar... que aquesta por a la solitud està també molt atravessada que ens organitzem socialment per amor. Llavors, què passa? A determinada edat, si no tens parella, estàs sol perquè
tú puedes tener amistades, pero si les tus amistades están cumpliendo también el discurso monógamo, pues estarán emparellades y estarán fent el se, la seva vivencia de la parella monógama, que es ya pues educar a la, de las criaturas, o tener una vida de parella, trabajar y tener vida de parella. Per això crec que li tenim tanta por al no tindre parella, perquè ens hem organitzat d'una manera que qui no té parella no té uns mecanismes socials de recolzament. I més amb aquesta cosa que deien de les bombolles, no, que genera l'internet, amb qui ens recolzem si, per exemple, hem perdut a la nostra família de sang, no, a certa edat no hem treballat les amistats i no tenim parella. Si no canviem la manera d'organitzar-nos, el no tindre aquesta mitja taronja o no tindre una persona enamorada és que al final és no tindre una figura d'interdependència que no ens oblidem que també tenim. Una cosa és la dependència emocional que deia l'Alba, que també ens pot marcar com aquesta, no, necessitat urgència de la parella, però una altra cosa ja és que són persones interdependents i que podríem sobreviure sense moltes coses, però sense contacte humà no podem sobreviure. Ens morim, és a dir, de pena ja ni que siga. Bueno, yo creo que la segunda pregunta te la han respondido mejor ellas de lo que yo la pueda responder. Y respecto a la primera, sobre el tema del estudio y del si hay cierta conformidad ahí en el tipo de parejas que se forman, en realidad tampoco creo que sea así del todo, porque son, o sea, las aplicaciones de citas son como de las pocas aplicaciones en las que nosotros estamos, o sea, constantemente hay una sensación de fallar. O sea, tú cuando estás en Instagram, cuando estás en Twitter o cualquier otra aplicación, buscas algo y lo encuentras, ¿no? O sea, es como que tienes la satisfacción instantánea. En cambio, en una aplicación, como ha dicho Alba mejor antes, es muy difícil generar una relación luego que sea duradera, que funcione, ¿no? Entonces, no creo que haya necesariamente ese sesgo, más de lo que ya lo puede haber en la vida real, de conoces a alguien y te quedas con esa persona porque te conformas en cierta manera, ¿no? Hay una otra pregunta. Yo quería tornar al melón del ghosting, porque creo que es una opinión un poco controvertida, porque yo sí soy partidaria del ghosting. O sea, no trobo... jo sí crec que quan la relació s'ha desenvolupat una mica, has vist la persona, tens una responsabilitat de dir si vols continuar o no. Però no crec que sigui just en aquest món d'internet on veiem a tanta gent contactem, ens contacten, no crec que sigui just dedicar-li la teva disponibilitat emocional a tota aquesta gent, de tenir que dir-los si estic disponible, si no... Ho trobo, i a més, més com a dones, no, moltes vegades sentim que tenim que assegurar-nos que l'altra persona estigui bé, no ens sentim còmodes sent bordes. I això com a dona i com a vegades el ghosting, no creieu que a vegades és necessari per protegir-nos la nostra salut mental? Però en quin punt penses que dir-li no vull seguir parlant amb tu, gràcies, és ser borde? No que sigui borde, sinó que no vull... Com, perquè el match que tu deies abans, no? Que fa, abans que comentaves, fas match, fas desmatch, t'oblides... Tu creus que és necessari en aquest desmatch o en aquest una persona que has compartit 10 missatges, 20 missatges, 5 missatges, més igual, tenir que dir-li aquesta i altres més... No m'interessa continuar parlant amb tu? Clar, suposo que hi ha... No sé, potser em ajudeu, però suposo que hi ha... X codis, no? És a dir, no és el mateix una persona que directament et parla hola, què tal? I dius bé, i després et torna a parlar i no hi ha més missatges i potser es dona sobreentès i ja directament no t'impliques massa, a que hi hagi X missatges durant potser un dia i que estàs parlant amb aquesta persona de forma activa i de cop i volta desapareixes. I aquesta persona et pregunta, ei, què tal? Com ha anat el dia avui? Com estàs? I tu no poder fer ni tan sols el simple esforç, després d'haver gastat la teva energia d'aquest dia, d'haver-li parlat a aquesta persona, ni que sigui un dia, i durant explicar-li X coses teves, de dir-li, ai, perdona, no em ve de gust seguir parlant amb tu, gràcies. I crec que tenim més por a vegades a mostrar aquesta part nostra, de dir, estic marcant un límit i aquí no vull res més, i que no pas el no sé,
no sé si expliquen bé, però trobo que després de dedicar-li X temps a aquesta persona no hi ha res de dolent en poder dir ei, no, fora, que tu dius ai, doncs potser em puc deixar o guardar aquesta energia que no la vull gastar amb aquesta persona, sí, ok, estem d'acord, però aquí ve una mica la responsabilitat afectiva que té cadascú, a mi no m'agradaria ser tampoc l'altra persona amb qui estic al dia i potser dic, ai, mira quina persona més maca, i de cop i volta en un dia dic, ostres, què ha passat? Almenys vull haver dit ei, no vull res més, és que potser ni m'ho prenc malament que em diguis, ai, no vull seguir parlant amb tu, ai, doncs vale, adéu, xau, ja està. És tancar una conversa. Opinió personal. Sí, jo suposo que entenc que hi ha nivells i nivells, sí. No? Perquè també com que si pots fer maig amb moltíssimes persones, si a tothom li has d'estar donant una explicació quan només hi ha hagut un petit intercanvi, sí que és veritat que depèn de la situació i penso que és això, si has estat com parlant molta estona o molts dies i de sobte la persona desapareix, et quedes com what the fuck, no? Però si no, tampoc, no ho sé. No, no m'havia plantejat mai el ghosting en aquest sentit. Jo és que em provoca, o sigui, només pensar en totes aquestes converses simultànies ja m'entra molt d'estrès. No estaria, però sí, per això ho deia, perquè estem exposats a això, tenim moltes converses simultànies. Ja. Per mi sí que és un desgast emocional tenir que tancar totes aquestes converses. Clar, però jo vull pensar sí, que el dia té 24 hores, no? Sí. Però llavors, aquestes converses simultànies, què són? Totes les converses simultànies 24/7? No. I suposo que l'energia està repartida en base a unes persones sí, m'interessen menys i altres m'interessen més i en segons quin tipus de conversa. Vull dir, hi ha una persona, potser parles 2 minuts i dius ui, en 2 minuts n'he tingut prou, vale? I potser una persona passes una mica més de temps xerrant, no arribes a quedar, perquè potser en el moment de quedar no ve de gust. Però aquí és on arriba el punt per mi de ostres, li he dedicat un temps, un esforç, una part de mi, saps? I aquí, no sé, suposo que hi ha límits i hi ha un codi, no?, per cada persona, però crec que tothom sap o tothom sabem una mica a quin tipus de relació. Potser li hauria d'haver dit, ei, jo no vull parlar més amb tu, perquè l'altra persona, després d'X converses, s'ha creat una il·lusió. Hi ha una responsabilitat que ve de les dues bandes. I si tu estàs sent responsable o no. Perquè hi haurà persones que sabràs que si deixes de parlar-li a aquesta persona no li importarà. De fet, potser ni t'ha respost la tornada. Per tant, esteu a la mateixa pàgina. Altra cosa és que jo passi pàgina i després, adéu, et deixo aquí i tu no siguis conscient. I jo afegiria que també crec que és important posar la responsabilitat en potser no obrir tantes converses, no? És a dir, si ens costa tancar-me, pues, a lo millor el foco està en que no t'estreses, en que no arribes a aquest moment d'estrès, perquè al final estic d'acord amb l'Alba que no és el mateix un hola que tal i punto que una interacció més llarga, però això em recorda molt una frase de Matia quan a Lloreta i si tens valor per beure, tens valor per alçar-te, no? Quan vivi de borratxera de joventut, doncs pues un poc el mateix, si tens valor per obrir-te 40.000 xats, doncs pues tens valor per dir ala, xau, que no m'interessa, i potser la idea és per què necessitem tindre 40 xats, no? O sigui, bueno, la mateixa en realitat els 40 xats, la mateixa lògica de l'aplicació ho propicia moltíssim. Sí. O sigui, és com que és molt, molt fàcil, no? que es doni realment. I que potser a vegades el ghosting també succeeix perquè les converses es queden enterrades, no? Igual que una persona que arriba a ser seguidors a Instagram no pot contestar tots els comentaris que li posen. O sigui que òbviament és diferent, i tot, però... Clar, però penso una mica en això, no sé. Però és que això es vincula amb el que deia al principi de la simetria entre la suposada presencialitat, no? Del que està passant, perquè el que no coneixem és, per l'altra banda, doncs, si aquella persona té 2 converses obertes i jo en tinc 40, si aquella persona està dipositant com o sigui, que sembla que tota la presencialitat realment estigui dipositada cap a mi, tota l'atenció, i jo l'estic com diluint en 40... És que aquí està la simetria que es dona sempre en el món virtual que, bueno, que passa en Tinder i passa en les xarxes socials i passa en les relacions virtuals en general, que és que ens hem d'imaginar, ens hem de sobreimaginar el que està passant a l'altre costat. Pots fer un màxim, no? Com només pots parlar amb 10 persones màxim. Solucionat, no? Sí, a veure si li agrada a Tinder. Crec que per molt que és veritat que les aplicacions estan dissenyades d'una manera molt concreta tot,
crec que també està guai pensar que continuem tenint agència per gestionar-les d'una manera concreta, fent un sobreesforç i evidentment fent coses que a mi no ens agraden, però que és un poc, ho vincule com mi tema, con el amor, no? Este sentiment de que m'enamoro i no puc fer nada. I dices, pues no, sí que pots fer, tu pots decidir si quedes 40 vegades o quedes dos, si t'envies en missatges o t'envies uno, si projectes o no projectes, si dius coses que sents o que no sents, això ho pots decidir per molt que t'atravesse l'amor. Pues per molt que Tinder funcioni d'altra manera, jo puc decidir amb esforç de dir, pues bueno, no dedique més X temps, o si tinc X matxos, pues de moment gestione això i ja veurem més endavant, no sé, com a petits canvis. Sí, però jo això sempre ho poso una mica en dubte, perquè ens aproximem a aquesta cosa com de l'aparent neutralitat de les xarxes, no? Quan les xarxes en realitat estan molt estudiades, tornem a la qüestió aquesta de l'addicció i tal, vull dir, des dels codis de color fins a tota la relació que nosaltres tenim amb les xarxes en general, estan mega estudiades. És com lo de l'amor. No és gens fàcil tampoc dir que no al xute romàntico i no acabar ahí com projectant. És complicadíssim perquè res és neutral. Tenim espai, bueno, temps per una pregunta més, així que si algú vol fer l'última pregunta. La pregunta d'oro, eh? Tiene que ser buena esta, eh? Hola, bona nit. La meva pregunta és que heu parlat del tema de la monogàmia i tal, i és en el sentit de, bueno, si és una pregunta, una reflexió, si hi ha hagut tantes cultures en el món, a la història, en què hi ha hagut monogàmia i tal, sé que hi ha hagut algunes que potser han hagut altres coses, si creieu que és algo més algo natural, més la monogàmia, i no tant algo imposat, en el sentit de bueno, eso, en el sentit de que no és algo de la monogàmia és algo de la vieja usanza i tal, de lo que s'ha fet sempre, sinó és que com algo que tenim nosaltres i és algo que eso, que si és algo més natural o és algo que es pugui canviar tant. Quant temps tenim? En el sentit. Aquesta és com una pregunta molt, molt típica de què és més natural, la monogàmia o el poliamor? Jo crec que en una societat res és natural, tot és cultural. Una altra cosa és per quines lògiques de poder està travessat cada discurs en cada moment temporal i amb quines dinàmiques. Llavors, a mi personalment no m'interessa tant el tema de què és més natural, perquè crec que a dia d'avui natural poca cosa, però sí, això, per quins discursos de poder reforcen cada manera de relacionar-nos, a què responen certes lògiques, que possibilita cada manera, no? Que possibilita la monogàmia, que possibilita un trencament amb la monogàmia. Per mi aquestes preguntes són potser més interessants que és més natural, perquè crec que res ho és. Sí, o sigui, difícil que, gràcies, que s'acabi aquesta monogàmia, perquè en aquest sentit, com hi ha hagut tant al llarg de la història de monogàmia, doncs jo crec que aquest trencament era molt difícil, i és més en aquest sentit de hi ha altres vies, potser sí, però és que potser això és en plan el que hi ha, no? Només existeix. Però jo no sé tampoc, perdó, no sé si no volíeu dir alguna cosa, però bueno, és que no sé si tampoc és la idea és tancar amb la monogàmia i mai més, i que tothom, saps, se'n vagi cap al poliamor. O jo penso que al final res és escollit en aquesta vida. No és escollit ni mira, just abans passant amb la Sandra, no és escollit ni la roba que porto, ni com em vesteixo, ni com em maquillo, ni res, perquè tot és cultural, no? I faig les coses segons la cultura on jo he anat creixent, segons l'educació que he rebut, segons les creences que tinc, que no venen innates així perquè sí, segons tot una xarxa a la que jo he crescut. Llavors arriba un punt a la vida on tu comences a reflexionar sobre per què sóc així, per què la monogàmia, per què el poliamor, i tu decideixes fins a on deconstrueixes. I tot i així, després de deconstruir i després d'entendre on està l'origen teu propi, personal, i a on et vols posicionar i quina és la teva responsabilitat vers les altres persones, on tu decideixes encara si vols seguir la teva monogàmia o si, perquè encaixa més amb tu, amb les teves creences, que no les pots tampoc, els teus valors, les teves creences, que són algo que
innat i que probablement no puguis canviar tan fàcilment, o si estàs bé com estaves, o si vols canviar o vols donar un pas amb tot el coneixement que estàs adquirint i amb tot el que estàs deconstruint per provar alguna altra cosa nova amb tota la responsabilitat que això comporta. No sé si et dono resposta a alguna però sí, sí, no sé. Bueno. Era... També amb aquesta pregunta normalment el que passa és que estem entenent la monogàmia com a pràctica, no? Si ens n'anem al discurs que defensa sobretot la Brigitte Vassallo, que és una activista no monògama, que la monogàmia és un sistema, i jo crec que ho és, una cosa és la pràctica, però que, en què sentit la monogàmia és un sistema? En el sentit de que a través de tota la producció cultural, el sistema educatiu, l'estructura de les cases, el disseny de les ciutats o dels cotxes, entenem que hem de tindre una persona amb la que ens hem de comprometre i formar una família, no? I això és sistèmic. Després està el tema, quina capacitat tenim de, després de decidir individualment con qui me voy a la cama i me dejo de ir a la cama o amb qui compartís moltes de les meues dinàmics, que això seria més part de la pràctica que, com bé diu l'Alba, diu pues que cadascú escollisca perquè no és millor una cosa que una altra. Llavors aquí està el tema de que una cosa està reforçada d'una manera sistèmica i moltes vegades quan estem parlant de monogàmia no estem diferenciant si ens estem referint a la pràctica individual, que és una cosa molt respectable i molt lícita, o al sistema de valors que ens diu això és el que toca i això és el on t'has de posicionar. Mm. Bueno, i també en realitat, o sigui, la monogàmia es va establir com a tal, si mirem molt enrere, o sigui, no sempre ha estat natural per se, sinó a l'època, almenys a Occident, en època del feudalisme, quan ja es va començar a establir la propietat privada, tu necessitaves que hi hagués una parella que s'encarregués del seu trosset d'or, no?, que produís i que tot allò passés al senyor feudal, no?, i com al final és sistèmic, és el que diu la Sandra, o sigui, tot això ha evolucionat fins ara i al final penso que han passat tants anys també i el sistema en el fons tampoc ha estat tan allunyat del que era, que o sigui, s'ha establert i ha penetrat en tots els sentits de la societat perquè és funcional que sigui així, és una manera d'organitzar-se també. Sí, jo estic completament d'acord. O sigui, tot és constructe cultural i de fet desconfio molt de qualsevol discurs que negui això buscant una possible explicació biològica a la base. No? Mm. I ja, per callar-me, és que este tema és que també la monogàmia és un sistema de control de la sexualitat femenina, perquè al final també amb la monogàmia l'home pot saber, entre cometes, que aquell fill és seu i que per tant els seus béns l'heredarà el seu fill i no los hijos del vecino. Llavors també que pensem que això, que possibilita la monogàmia, pues moltes vegades que un sistema de cures molt concret, no?, en què les dones cuidem i els homes poden governar el món mentre estan perquè tenen temps lliure. Ara està de moda el TikTok, això. I una sèrie de coses, no? No, això és el que deia Janina, que TikTok està de moda, això. Bueno, doncs ja està. Moltes gràcies per venir, sobretot amb el diluvi d'avui. Al desembre farem l'últim debat Future Makers, també parlarem del 2030 i ho farem parlant sobre el tema de la identitat de gènere. Per tant, si us interessa, esteu convidadíssims a venir i gràcies de nou, moltes gràcies i fins aviat. Gràcies.